Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. Seiem en una cadira. Separem l'esquena del respatller. Recolzem els peus a terra i mirem endavant. En aquest exercici, agafem aire pel nas i el deixem anar per la boca lentament i de forma constant. Els braços queden per fora de la cadira. Agafem aire pel nas alhora que separem els braços del cos lateralment, fins on puguem. Al tornar a la posició inicial, deixem anar l'aire per la boca. Fem 5 repeticions. Si ho tolerem, farem l'exercici anterior drets, si cal, recolzant-nos a la paret. Si volem augmentar la intensitat de l'exercici, podem realitzar-lo amb una ampolla d'aigua a cada mà. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.